A veure, hi havia dos punts, em sembla, transcendents. El primer era l'aprovació dels estatuts. D'alguna manera doncs, el que fan és refusionar l'antiga Fundació Proa amb el nou, en aquest cas, el nou proveïdor de serveis. I bé, d'alguna manera doncs, em sembla que era positiu doncs, tirar endavant aquests estatuts que d'alguna manera doncs, això posen al dia, fan una reducció doncs, de tot el que és el tema de despeses, una reconsideració de tota l'estructura pròpiament del patronat. El que sí que en aquest aspecte doncs, em sembla positiu tirar-ho endavant, el que no he vist tan clar ha estat la representació doncs, dels membres de la corporació del patronat. En primer lloc, doncs, perquè hi ha una disminució dels representants municipals, que en aquest cas doncs, queden en minoria, amb la qual cosa entenc que hi ha un perjudici directe per a la Fundació com a tal, i en segon lloc perquè la designació estrictament dels representants ha estat purament una quota política i no per una qüestió de motivació. Em sembla que hauríem de començar a trencar la visió de que no són tan importants les quotes polítiques, sinó al final doncs, les sensibilitats o les habilitats o l'interès que tinguin determinats regidors de la corporació en seguir temes transcendents. No? I jo crec que amb això guanyaríem en eficiència i al final doncs, és del que es tracta. La moció d'iniciativa, em sembla que és una moció que té una bona finalitat, un bon fons, i en aquest sentit jo hi he donat el suport. No? L'única cosa doncs, que em plantejava certs dubtes era el fet de que s'animi o s'incentivi en els particulars a penjar els nius gavi aquests en els propis habitatges. Em sembla que jo crec que sí, a nivell de ciutat doncs ja posem nius gàbia en els parcs i en els edificis municipals, jo crec que ja haurem fet un pas important. Efectes després de ciutadans particulars, doncs, bueno, ja és una cosa que potser s'ha de prendre amb més cura.